Finalment ens trobem aquí una setmana més per demanar la llibertat dels nostres presos polítics. Quan s'acabi l'acte us informarem dels actes que hi ha per aquesta setmana. Avui tenim amb nosaltres el Salvador Rovira, historiador, jubilat, però historiador en actiu encara, professor de la Universitat Rovira i Virgili. Ell diu que el presenti així, com a historiador i com a jubilat, segurament que la majoria de nosaltres el coneixem, però jo vull dir alguna cosa més. Ell és tarragoní, però té com un agermanament especial amb Altafulla. I la prova d'això és que el 2010 el van fer fill predilecte de la vila. Adoptiu. Adoptiu, Adoptiu. També aquí a Tarragona també ha publicat molts llibres, ha presentat molts actes i va ser un premi del Ciutadà de l'Any, el premi que concedeix Òmnium Cultural del Balcó. I això era el 2014. Sí? Ha format part, i ser cofundador dels estudis altafullens durant molts anys. Llavors ha fet o ha ajudat a fer tota la història d'Altafulla en molts volums. També ha treballat principalment amb heràldica i si entreu al Google ja ho veureu, segurament que molts de vosaltres ja ho sabreu, però per no allargar-ho, perquè és ell el que ens ha d'explicar i ens ha de parlar aquest matí, veureu que és un personatge doncs, que estima molt la terra. Ah, i m'he deixat una cosa. Ell sempre diu que ell es considera i és un lliure pensador. Gràcies, Salvador.